Avui sortim al carrer per condemnar de forma enèrgica, alta i clara tota la violència generada per l'estat espanyol, emparat pel seu govern contra veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats que l'únic que volien és decidir i exercir la democràcia. Els més de 800 ferits registrats, 2 d'ells han estat molt greu, i les imatges d'agressions, repressió sense contemplacions i violència no cauran mai en l'oblit. Una actuació dictada per un govern de l'Estat, que n'és el responsable últim i que n'haurà d'assumir les conseqüències. Avui aquí exigim i demanem el suport de les institucions europees i de la comunitat internacional, que no pot continuar mirant cap a un altre costat i fent veure que a Catalunya no ha passat res. Les imatges del que ahir vàrem viure estan a tots els mitjans internacionals i sobre la taula de totes les cancelleries. Ha quedat clar que els catalans tenim dret a decidir el nostre futur i que l'estat espanyol ha intentat reprimir sense èxit la voluntat del poble català. Finalment, deixem clar que els municipis catalans i els seus càrrecs electes serem fidels al compromís de la gent i allò que decideixin les institucions catalanes, Govern català i Parlament de Catalunya. Ens volien atemorits i ens han trobat valents, ens volien dividits i ens han trobat units. Hem votat, hem dit ben alt al món que la repressió no podrà callar la nostra voluntat. La democràcia sempre guanyarà la violència. Moltes gràcies.